presidenta d'Òmnium Cultural del Tarragonès, la Mira Rosa Maria Codines. Bé, bon vespre a tothom. Com a presidenta d'Òmnium del Tarragonès, d'aquest Òmnium que aquest any compleix 50 anys, estic orgullosa de poder col·laborar a la presentació d'aquest llibre Memòria de la resistència antifranquista. Aquesta sí que va ser una lluita compartida per molts i per molts, per moltíssims. Com ho va explicitar el mateix Antoni Batista, autor, el vídeo que va produir l'Òmnium a lluites compartides. Alguns ho afrontaren de cara, altres amb discreció, d'altres fent resistència des del mateix dia que les forces sublevades es varen apoderar del país. La qüestió és que malgrat la repressió que es va viure i que encara dura, la resistència va existir, va treballar molt i molts, moltíssims, i varen deixar la vida a través de les tortures i de les vexacions que van patir. Jo he llegit aquest llibre i confesso que m'ha estat molt difícil anar interioritzant el que s'hi diu. Fa mal, molt de mal. I et preguntes, per què tanta i tanta maldat? Doncs us vull dir, amics i amigues, que quina sort tenim de tenir persones com l'Antoni que fan aquest periodisme d'investigació, que cerquen, que expliquen, perquè la memòria històrica del que som avui no quedi en l'oblit. Antoni, moltíssimes gràcies per aquesta tasca. Agraeixo la participació de totes les persones d'aquesta taula per fer possible aquesta presentació. A l'amic vicepresident Josep Lluís Carot, perquè sempre, sempre hi és. Molt especialment a l'editorial Pagès de Lleida, el Lluís, present aquí, a la seva editora i directora de la col·lecció Argent Viu, Carme Vidal Huguet, per ser sensibles d'aquesta temàtica que ens interroga a tots i a través d'aquesta publicació del llibre fa que es difongui i que es coneixi. I a l'Ajuntament de Tarragona, amb la presència aquí del seu alcalde, per donar suport, per facilitar aquesta presentació a Tarragona. Gràcies també, alcalde. I moltes gràcies, evidentment, a tots vostès per ser aquí. Bon vespre i espero i desitjo que els frapi aquesta presentació i aquest llibre que ara tenim a les mans.